Els orígens va ser que em va comparèixer un equip format per gent de Taradell, principalment l'Esbar Genissenc, i em van portar que volien un ballet, que hi és la dansa de la llibertat, lloc bonic, la llibertat. I d'aquí va sortir, davant de la llegenda magnífica, va sortir una festa participativa que té aquest esperit que hem vist avui, que hi ha el triple de gent de l'any passat, i que n'hi havia molt, i després amb una incògnita. Qui és el tocassons? Que és un secret guardat com el nomenament d'un papa. I després, com s'escapa? És una festa preciosa que, fonamentada en una llegenda de les vostres comarques, doncs ara reviu. És que és una festa completa, no? Perquè una festa així que pugui aglutinar, com tu dius, disciplines ben diferents, doncs és una festa total, no? I això és molt maco que avui en dia s'hagi aconseguit. Per Taradell és festa gran. Per Taradell veure tota la gent del poble sortir al carrer i disfrutar de la manera que disfruta, vull dir, és una cosa que val la pena veure-la. Taradell està de festa. Petits i grans han sortit al carrer per omplir-los de color i de danses. Són danses de pau i victòria. A ritme de vals, els companys es feliciten i tot creuant-se intercanvien mirades de satisfacció que contribuiran a espantar els mals averanys per una bona temporada. I aquests acords són els de la dansa de la llibertat, amb coreografia de Manuel Cubeles i Pilar López, i que porten nous aires als carrers de la vila, després de la inesperada visita d'un obscur personatge vingut dels plecs de la història de Taradell i que cada any arriba de manera sobtada, fent destrosses al seu pas i obrint-se camí a cops de trabuc. Taradell ha vençut els atacs d'en Tocassons i la seva colla de trabucaires i ara celebra la llibertat. Ho celebra amb el brindis a flor de llavi i la copa plena, plena de la beguda d'en Tocassons, feta a base d'infusió d'herbes o suc de fruita barrejats amb una mica d'alcohol. La preparació de la beguda ha estat possible gràcies a l'encert i al bon paladar dels tonis. Visca Taradell, visca la llibertat. Ens l'hem guanyada, tot i que no ha estat fàcil. Tocassons, Tocassons, Taradell és lliure, visca Taradell! Tot va començar un 24 d'agost. Els vilatans han sortit a escoltar les noves de l'Agutzil. Altre cop els amenaça la irrupció violenta d'en Tocassons. El dia menys pensat, el bandoler irrompirà a la vila demostrant una vegada més la seva prepotència i la falta d'escrúpols. És per això que cal que homes, dones, vells i joves estiguin ben alerta. Caldrà no estar desprevinguts, caldrà protegir-se. El sometent engreixa les seves files any rere any i aplega forces per a defensar la població. Armats i a punt per a la batalla, surten en grup per a donar confiança i calmar els ànims. Van equipats amb la barretina morada, que els distingeix i, a més d'armes i artilugis de captura, porten també la bota per a desassedegar-se i reprendre la marxa. També hi ha qui per les cantonades distribueix la faixa d'en Tocassons, aquest any de color lila, que distingirà els qui van darrere d'ell, ja sigui per aprendre'l o per allargar-li una mà que li aplanarà el camí. I és que en Tocassons, temut per a molts, és ajudat d'estranquis per més d'algun noble de la zona, que disposa dels bandolers per a imposar la seva pròpia llei. Per això, les autoritats posen tots els mitjans al seu abast per evitar que en Tocassons faci de les seves.
El sometent distribueix vans amb l'avís de l'agutzil pels punts més estratègics del poble. No fos cas que a algun nouvingut li passessin per alt les noves. A Taradell tothom ho sap. En Tocassons no tardarà a arribar. Reunides les autoritats, el Vall de Montmany entrega la bandera al sometent per a lluitar plegats contra l'enemic. Jo, alcalde de Taradell, primera autoritat d'aquesta vila, encomano a vosaltres, sometents, la protecció i defensa del nostre poble davant les trapelleries d'en Tocassons i els seus bandolers. Us entrego la bandera. No la perdeu i ben aviat la torneu. Sometent i vilatans enardeixen els ànims sota una mateixa bandera. El jurament de fidelitat a la vila els compromet a no defallir en la seva empresa. Plantaran cara i faran fora en Tocassons. I al ritme de la marxa del sometent, la nova creació musical d'aquest any, junt amb la corranda d'en Tocassons, els valents prometen no escatimar esforços. El poble ha quedat assabentat i la comitiva precedida pel timbaler es retira mentre la fosca comença a estendre's per places i carrers. Han sonat les carcasses de morter com intimidadors trons en un cel de tempesta. En Tocassons ja arriba, en Tocassons ja és aquí. Diuen que l'han vist encaminar-se a la vila acompanyat dels seus. Taradell trafega com un formiguer. Els vilatans corren d'una casa a l'altra a resguardar-se o comunicar la nova. Al mateix temps i a la plaça de les Eres, la festa no decau així com així i els sardanistes, lluny d'atemorir-se, segueixen formant nous cercles al seu voltant. Per què serà que ells són els únics que no tenen por? Amb les mans agafades segueixen puntejant i a cada saltiró s'omplen de força. Els vilatans amagats en llocs estratègics es serveixen de qualsevol recurs per vigilar les principals portes de la ciutat. Saben que el bandoler sempre arriba pel cantó més inesperat. Tot d'una comença l'espetec de pólvora i en Tocassons dona la cara ple d'arrogància i amb desdeny a la mirada. Voleu guerra? Doncs la tindreu. La banda ha desafiat totes les mesures preses per les autoritats i es passeja amb la cara i el somriure maliciós de qui es sap invencible, o bé s'ho pensa. L'estrèpit dels trabucs no té clemència de cap orella i la multitud va perdent terreny entre sobresalt i sobresalt, davant la mirada esbalaïda d'alguns. Els diminuts grans d'arròs aviat queden tenyits per la negra sutja de la pólvora i ineficaços resolen per la pell curtida dels bandits i s'esclafen sota els seus peus. Alguns els planten cara i les emprenen contra ells en una mostra de valor. Lluiten amb les mans, amb la traça i amb la força i arriben entonant cançons en so de guerra, sense tenir cap por de les represàlies. Les faixes liles i taronges pinten l'aire de colors i són distintiu de la festa. La dolçor imperant a la pastisseria Claret s'ha vist interrompuda. Els bandits han passat per davant i la flaire els ha despertat els budells. Què passa? Regna la confusió. La clientela s'esmuny esquivant el perill i els pastissers aixequen els braços en senyal de no oferir resistència. En Tocassons té les de guanyar i exigeix que li sigui entregat allò que busca, el pastís d'en Tocassons. Una creació conjunta dels pastissers del poble, especialment pensada per a la festa.
Després de l'atracament, els bandolers es reparteixen el botí tot llepant-se els dits, però sense donar ni un petit descans al trabuc. Ni tot l'art dels mestres pastissers els fan abandonar el seu propòsit. Omplen el pap amb la mateixa avidesa que el seu canó de ferro. L'alerta constant els ha preparat per a fer més d'una cosa a un temps. Han hagut d'aprendre a tenir ulls al clatell. Mentrestant, a la plaça de les Eres estan ballant sardanes, sense fer cas de les trabucades que cada vegada són més a la vora. Alguns s'ho guaiten des de segona fila. Ningú es vol perdre els aconteixements, que prometen ser memorables. La principal del Llobregat va desgranant la sardana sense defallir. Però en Tocassons ha fet entrada a la plaça i a partir d'ara es ballarà al so dels seus trets. En Tocassons interromp la copla i obliga tothom a ballar a la seva sardana predilecta, la sardana d'en Tocassons. Els trabucaires desacompassen la sardana, però ells, impassibles, planegen el pròxim embat. A ballar tothom! Vinga, no m'hi veuen cap de pegat! Va, que feu aquí! Vinga, aixequeu els braços! La multitud no els espanta i les plomes taronges del capell empolsinat del temut personatge salten al compàs de la sardana. I com si prengués vida, i ella també volgués participar, ha anat formant un cargol que s'estreny i s'estreny en espiral, fins a apressar en Tocassons, just quan mor l'últim compàs. El bandoler ha estat pres i ara ell, que mai no ha obeït res ni ningú, serà jutjat per les seves obres. Tot el pes de la llei cau damunt les seves espatlles, mentre el porten a judici. El seguici marxa content amb la bandera al davant i la figura d'en Tocassons és el blanc de totes les ires. Ires d'un i de l'altre que cauen damunt seu presagiant el pitjor. Tanta és l'expectació que el judici ha plegat tota una multitud de convilatants i gent vinguda de tota la comarca i altres contrades. El judici està a punt de començar. Tothom busca un lloc des d'on presenciar-ho tot. El mestre de cerimònies dona entrada als testimonis i a totes les autoritats jurídiques. Que comenci el judici. Que es presenti l'acusat. Ara que ja el tenim pres, morirà igual que les rates. Els seus crims són horrorosos i han de ser castigats. Voleu parlar, defensor? Si fem comparacions amb qüestions de ser honrat, avui i en aquest estat, pitjor que ells n'hi ha a milions. Per desfer-nos de dimonis i escatir tot aquest cas, ara hem de donar pas al parlar dels testimonis. Diligents al cadafal. Agutzil, feu-los pujar. Parla i deixa anar la farda. Desgrana totes les noves o et portarem a les coves. Cuines d'en Roca i Guinalda! Des del proper mes d'octubre, segons certa informació, comptarà la nostra vila amb docta institució. Doncs diuen que se'ns assigna un institut que és molt bo perquè els nostres joves completin la seva educació. L'avantatge que reporta no admet pas cap discussió, encara que en alguns pobles
els costi entrar en raó. Això hem de defensar-ho amb fermesa i decisió. Quina sort si ens ajudava en Tocassons, amb braó! Ai, Tocassons, malaja sigui l'hora en què en aquest indret nasqués. Un indret que ja et vol fora. Ets la més gran immundícia que hem tingut mai a la vora. Ets bessura llafiscosa. Que put i podreix alhora. Ets com un femer fangós, que en els rius massa hi aflora. Sort que tot això ens ho deixarà net la flamant depuradora. Ara ja ho hem sentit tot. Apliqueu tota la ciència i escolteu vostra consciència. Ja podeu emetre el vot. Això és a punt d'acabar. I abans de saber la sort, només vas de fer el mort. I vull que em deixeu parlar. Tot això que heu dit és ben fals. I amb res teniu raó. I perquè quedi rodó, us engego a menjar el fals. Dieu el que no sentiu. Egoistes, cap de trons. Voleu matar en Tocassons com si fos una perdiu? Un lleó soc, i dels bons. No una llufa com vosaltres. Jo dintre les calces encara hi tinc uns bons pistons. I no us ompliu mai un budell, que quedés de Taradell, que sou uns malparits. Porcs! Cabrons! Què diu aquest animal? Què diu aquest animal? Està tot el timbal! Colla de bons! Per fi arriba l'hora en què la imparcialitat de la balança farà decantar el seu plat cap a una banda o una altra. Del jurat és l'opinió que en Tocassons és... T'han trobat culpable. Moriràs, doncs, ajusticiat. Al vell centre de la plaça, a la forca, seràs penjat. La condemna d'en Tocassons ha estat severa i sense perdre ni un instant més és pujat al carro que el portarà al cadafalc, on serà ajusticiat. L'espera la forca. Els seus partidaris es lamenten de la seva sort, però mai no perden l'esperança que es complís l'impossible i s'esdevingués un desenllaç inesperat. I mentrestant, el poble salta i balla cantant marxes i corrandes i celebra l'apresament del bandoler, que ja no els tornarà a molestar. Tocassons, t'ha arribat l'hora. El cadafalc t'espera en el botgí i el frare per posar fi, ara sí, a totes les teves innombrables malifetes. Però ni a punta de pistola en Tocassons canvia el seu semblant. També desafia la mort. És valentia? Sí, ell és valent, però el seu pas segur és degut al seu bon nas. Ha ensumat que botgí i frare són amics seus disfressats. En un destre moviment li és tallada la corda que li cega el coll i la confusió dona un tomb radical a la situació. En Tocassons fuig a dalt d'un cavall preparat expressament per a tal fi. El temible bandoler s'ha esmunyit i galopa carrers enllà, cap als seus verals, on és mestre i senyor. El dia s'adorm amb les músiques festives i en Tocassons ha fugit del poble. Però quan tornarà?
Els cavalls l'han conduït de nou al seu secret refugi, des d'on planeja des d'avui una altra trama. De moment, el cant, el ball, la beguda i el pastís han fet oblidar el mal pas i per això tot el poble ho celebra amb l'esbart Sant Genís de Taradell, que balla amb la melodia de la dansa de la llibertat.